L'Ajuntament de Terrassa ha posat en marxa una actuació de manteniment per millorar el polígon industrial als Ballots. Els treballs tindran una durada de 4 mesos i s'emmarquen dins una estratègia més global per dinamitzar el funcionament d'aquestes zones. Terrassa cobrarà de la Diputació de Barcelona uns 45.000 euros per arranjar els camins dels plans de Can Bonvilà. Es tracta d'un programa d'ajuts als ajuntaments per a la millora i el manteniment de camins i vials, al qual s'hi ha acollit 14 municipis de la comarca. En cap cas, la subvenció supera els 50.000 euros. Retrospectiva, l'obra pictòrica de Florial Soriguera, El Suri, es pot visitar fins al 2 de febrer a Amics de les Arts de Terrassa. La mostra consta d'unes 40 obres, les més representatives de l'artista, que van des dels seus inicis fins l'època actual. Aquest 2017, El Suri celebrarà el seu 90è aniversari. Què tal? Bona tarda. Estan en marxa els treballs de manteniment i senyalització al polígon industrial Els Ballots de Terrassa. Formen part d'una estratègia per revitalitzar les zones industrials i augmentar també el seu atractiu. Se pretén fomentar la consolidació i instal·lació d'empreses com a pols d'atracció de l'activitat productiva. L'Ajuntament ha posat en marxa una actuació de manteniment per millorar el polígon industrial als Ballots. Els treballs s'enmarquen dins d'una estratègia més global per dinamitzar el funcionament d'aquestes zones. Les actuacions se centren en un tram del carrer de la Terra i un altre del carrer de l'Aire, on es repara la pavimentació malmesa per l'intens trànsit de vehicles pesants. També està previst intervenir en diverses voreres malmeses, en molts casos per les arrels d'alguns arbres. Per aquest motiu es trauran els exemplars que estan provocant desperfectes i s'endreçaran els escocells, tapant els que sigui necessari i arrencant les soques que puguin generar un risc. D'altra banda, s'adequaran els guals de vianants existents per millorar-ne l'accessibilitat. El mateix projecte contempla més actuacions per la senyalització dels diferents polígons industrials. En el cas dels Ballots, afectarà a la senyalització horitzontal, mentre que en altres sectors es reforçarà la vertical d'identificació i els accessos. L'actuació compta amb un pressupost de gairebé 311.000 euros. Els treballs, que van a càrrec de l'empresa Asfaltos Augusta SL, es desenvoluparan durant 4 mesos. El conjunt de treballs als polígons forma part d'una estratègia municipal per revitalitzar les zones industrials i augmentar el seu atractiu. D'aquesta manera, es pretén fomentar la consolidació i instal·lació d'empreses com a pols d'atracció de l'activitat productiva. Doncs parlant de projectes i d'obres, hem de dir-vos també que la Diputació de Barcelona reparteix 600.000 euros per arranjar els camins de 14 municipis de la seva demarcació. Terrassa en cobrarà una part, serà en concret uns 45.000 euros, per arranjar el camí dels plans de Can Bonvilà entre el Centre d'Informació Ambiental i l'hotel La Mola. Dimarts a la tarda s'ha fet un recorregut per l'entorn d'Ullastrell. Terrassa cobrarà de la Diputació de Barcelona uns 45.000 euros per arranjar el camí dels plans de Can Bonvilà entre el Centre d'Informació Ambiental i l'Hotel La Mola. Es tracta d'un programa d'ajuts als ajuntaments per a la millora i el manteniment de camins i vials, al qual s'hi han acollit 14 municipis del Vallès Occidental. En cap cas, la subvenció supera els 50.000 euros. Aquest dimarts a la tarda s'ha fet un recorregut per un d'aquests camins pel Rodals d'Ullastrell. Aquesta millora, que en total costa 609.000 euros repartits entre 14 municipis dels 23 del Vallès Occidental, busca garantir l'accessibilitat a tot el territori, encara que es connectin nuclis poc habitats. Estem en el camí de Can Costa, que és un camí que circumval·la tot el que és el centre i és un camí molt utilitzat per temes de lleure, passejar animals de companyia o bicicleta, etc. I llavors els altres tres són trams, dos en el camí del Bolet, que és un tram també utilitzat molt per temes de lleure, però que també hi ha habitatges disseminats i ens interessa que l'accés sigui correcte, i un que és a l'entrada del nucli de Can Cabassa, des de la carretera, que és un tram molt curt, però que és un tram on tenim molts problemes que no hem arribat a resoldre mai. No hem tingut en compte el nombre d'habitants, sinó les necessitats del territori. Gallifa té una necessitat de poder ajudar en els camins rurals segurament més alta que Terrassa. I per tant, un país que intenta equilibrar-se territorialment, un país que necessita que qualsevol ciutadà garantir-li que tingui un eix comunicatiu i una accessibilitat idònia, és un país que fa que necessitem poder invertir
invertir precisament on hi ha menys població, perquè diu viu dispersa. Per aquests 16 camins afectats hi circulen una mitjana de 36.000 vehicles i donen accés a 40 nuclis de població aïllats, 142 masies disseminades i 100 accessos a explotacions agràries i ramaderes. Alguns dels camins també comuniquen amb urbanitzacions, polígons industrials i nuclis rurals disseminats. A tot Catalunya, el programa anomenat Complementari té una dotació econòmica per l'actual mandat de més d'11 milions d'euros, del qual hi participen 257 ajuntaments. En total s'arranjaran 549 camins que representen 1.650 quilòmetres, el 9% de camins municipals de la demarcació de Barcelona. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha donat a conèixer a través de les xarxes socials, en concret a través del seu compte de Twitter, un missatge anònim adreçat contra ell. L'anònim, escrit en castellà, utilitza paraules insultants i acusa l'alcalde textualment de mangonear l'empresa concessionària de la gestió de l'aigua amb la qual ha finalitzat el contracte de servei. El text evidencia homofòbia i també menyspreu l'alcalde. No és la primera vegada que Jordi Ballart rep amenaces i insults pel seu posicionament a favor de la gestió de l'aigua a Terrassa. En el mateix Twitter, Ballart respon a l'anònim dient que, per molts anònims i campanyes de difamació, no deixaré de treballar perquè l'aigua sigui per la ciutadania de Terrassa i no un negoci privat. Prou. I tal com ja hem explicat aquesta mateixa setmana, el Partit Popular votarà en contra dels pressupostos municipals en el ple de demà dijous. D'aquest dijous, volem dir, però. Ja tenim una altra formació que ha anunciat la negativa als comptes. És la CUP. Els cupaires es queixen que són continuistes i pactats amb antelació i que troben a faltar més atenció a la situació d'emergència social. La CUP votarà no a la proposta de pressupostos per al 2017 que el govern municipal portarà a ple aquest dijous. Acusa el bipartit d'actuar com un mer gestor, qualifica els comptes de continuistes i sense un projecte polític concret i lamenta que ja estiguin pactats tant Esquerra com a dreta del consistori. A més, critiquen una manca absoluta de participació ciutadana en la seva elaboració. I, per tant, nosaltres aquest any hem decidit no presentar esmenes, no participar d'aquest joc, donat que entenem que els pressupostos ja estan pactats i tancats fins a l'últim número. I el ple finalment serà, com sempre, una escenificació de les negociacions que s'han produït tant en passadissos com en despatxos. Els cupaires consideren que l'augment dels ingressos que s'aconsegueix amb les ordenances no es correspon ara, en els pressupostos, amb una redistribució real de la riquesa de la ciutadania. Insisteixen que cal posar les persones al centre de l'economia. La formació troba a faltar més atenció a la situació d'emergència social i critica que l'estalvi en deute que ha experimentat l'àrea de drets socials no hagi estat reinvertit en augmentar les polítiques socials. Amb tot, es feliciten per les aportacions que han pogut fer als comptes, principalment un programa relacionat amb formes alternatives d'accés a l'habitatge, com la masoveria urbana, la cessió d'ús o el dret de superfície. On es comptarà amb una persona que prestarà assessorament no només als propietaris i propietàries dels immobles que vulguin cedir perquè siguin susceptibles de poder assumir un projecte de formes alternatives a l'accés a l'habitatge, sinó que també prestarà assessorament a aquestes persones que vulguin presentar projectes. Des de la CUP també destaquen els avenços en el lloguer social, la perspectiva de gènere, el reglament d'igualtat i les accions previstes en el Consell de l'Economia Social i Solidària. Aquest matí de dimecres s'ha fet a l'edifici Glòries de la carretera de Montcada la jornada pressupost en perspectiva de gènere, adreçada a personal municipal. L'Ajuntament de Terrassa incorpora la perspectiva de gènere en l'elaboració dels pressupostos municipals. Amb aquesta finalitat, el consistori elabora propostes en perspectiva de gènere, fent visible l'impacte diferenciat dels pressupostos sobre els homes i les dones, integrant els objectius propis de la perspectiva de gènere en l'elaboració dels pressupostos municipals. La regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares, ha participat en aquesta jornada. Fem una prova pilot amb unes 11 fitxes, no? Doncs els serveis... Estem en plena onada de fred i amb les temperatures més baixes del que portem d'hivern. Aquesta passada nit ha estat especialment gèlida, amb temperatures que han baixat dels 0 graus a Terrassa. Això ha fet que aquest matí ens llevéssim amb imatges com aquesta, a la font de la plaça de Catalunya, amb l'aigua congelada. És una imatge poc habitual a la nostra ciutat, però que es podria repetir aquesta propera matinada. Les mínimes han estat d'1 o 2 graus negatius, segons el barri.
A la comarca el fred s'ha fet notar especialment a indrets com Vacarisses i Sant Llorenç Savall, on el termòmetre ha baixat fins als 7 graus sota zero. Davant d'un càncer, els metges tenen una guia que ajuda a la seva detecció i localització. Doncs bé, Mútua de Terrassa ha liderat un estudi que ajuda a afinar el pronòstic del càncer de pulmó i el possible tractament. Està dirigida pel doctor Ramon Rami i s'ha elaborat a partir de l'anàlisi de més de 76.000 pacients d'arreu del món. L'Hospital Universitari Mútua Terrassa lidera una nova eina per definir el pronòstic del càncer de pulmó, que des del passat 1 de gener és utilitzada a tots els hospitals del món. El doctor Ramon Rami, cap clínic del Servei de Cirurgia Toràcica d'aquest centre, ha dirigit aquesta guia que pretén millorar la classificació de l'extensió anatòmica del càncer de pulmó. L'estudi també vol contribuir a afinar el pronòstic i ajudar a estratificar els tumors en els futurs assajos clínics. S'han definit millor grups de tumors de diferent pronòstic basats sobretot en el tamany tumoral. Però ens hem donat compte, a mesura que hem tingut més malalts i que hem pogut analitzar de forma més detallada l'impacte pronòstic del tamany tumoral, que pràcticament cada centímetre de tumor compta. Rami va presentar la nova guia en el marc de la 17a Conferència Mundial de Càncer de Pulmó celebrada a Viena. El doctor va centrar la seva xerrada en com la nova classificació modifica la pràctica clínica i en les innovacions introduïdes en aquesta 8a edició de la guia. Bona part de l'èxit del document té a veure en què es basen les anàlisis realitzades a més de 76.000 pacients arreu del món. Amb aquesta 8a edició, com que es poden estratificar millor els tumors, perquè hem afinat més en quant al detall de l'impacte pronòstic del tamany tumoral, del número de ganglis, inclús del número de metàstasis distants, podem definir millor aquest pronòstic, tant abans del tractament com després del tractament. El doctor destaca que el següent objectiu és indicar el tractament segons l'extensió tumoral i a partir d'aquí també serveixi com un codi internacional per parlar amb propietat. Tot plegat ha de facilitar la recerca futura en quant als tumors malignes. L'Aula Magna del Centre Cultural ha acollit aquest dimarts a la tarda una trobada organitzada per la territorial de l'ANC a Terrassa. En ella ha participat el cap de comunicació del Diplocat, Martí Estruc, el qual ha explicat com el govern català està preparant la diplomàcia amb la resta de països de la Unió Europea i de Nacions Unides de cara a la futura Constitució de Catalunya com a nou estat. Com veuen la resta de països d'Europa i del món el procés independentista català? I sobretot, què fa el govern perquè se'n formin una imatge? Aquestes són les preguntes que Martí Estruc ha intentat donar resposta als assistents a l'acte. Tenim una a Baviera, a Luxemburg. El capità del Terrassa Futbol Club, Cristian García, s'ha lesionat de gravetat i es perd el que queda de temporada. El jugador pateix un trencament del lligament creuat anterior del genoll dret, lesió que es va fer de manera fortuïta diumenge passat a Castelldefels. El temps de recuperació és d'un mínim de 6 mesos. Cristian García, capità del Terrassa, espera el que queda de temporada, ja que té trencat el lligament creuat anterior del genoll dret. Diumenge, a Castelldefels es va haver de retirar del terreny de joc en el minut 13 en una acció fortuïta que es va fer sol sense contactar amb cap rival. La primera intuïció del jugador ja feia preveure el pitjor i les proves mèdiques a les que s'ha sotmès aquest dimarts a la tarda han confirmat els pronòstics. A lateral dret haurà de passar pel quiròfan i serà de baixa un mínim de 6 mesos. Les lesions s'estan convertint en tot un calvari pel Terrassa aquesta temporada. La de Cristian és la tercera de gravetat d'un jugador de la plantilla, després de les que van patir ja fa uns mesos Marc Vilajosana i Fran Ochoa. Tots dos jugadors s'estan recuperant encara de les seves lesions de genoll. Amb la baixa de Cristian, el club es queda amb 20 fitxes i sense recanvi pel lateral dret després de la marxa de Dani Pujol a l'Europa la setmana passada. Xavi Arnau és l'únic jugador que pot ocupar aquesta posició al camp, per la qual cosa no es descarta que la direcció esportiva canviï els seus plans inicials per a aquest mercat d'hivern. L'objectiu era fitxar un davanter centre i un jugador de banda, però la lesió de l'Agarenc podria comportar la incorporació d'un defensa pel lateral dret. MRB s'ha convertit en el patrocinador de la secció de waterpolo del Club Natació Terrassa. L'acord, un dels més importants del club, és per aquesta i la propera temporada. El conveni contempla que l'empresa de missatgeria de transport urgent gaudeixi de visibilitat per mitjà de diferents canals.
MRB s'ha convertit en patrocinador de la secció de waterpolo del Club Natació Terrassa per les dues pròximes temporades. L'acord s'ha rubricat aquest dimarts a les instal·lacions del Club Agarenc. El conveni de col·laboració contempla que l'empresa de missatgeria de transport urgent gaudeixi de visibilitat per mitjà de diferents canals. Com a contraprestació, farà una aportació econòmica anual a les arques del club. Sens dubte, aquest és un dels acords d'esponsorització més importants del Club Natació Terrassa els últims anys, atès que afecta una de les seves seccions fundacionals. Resulta molt gratificant que existeixen empreses a Terrassa que apostin per l'esport i que, a més, ho facin de manera sostinguda en el temps. Disposar d'aquesta mena de col·laboracions suposa una ajuda inestimable. Per això no deixarem de treballar per incrementar-les i estendre-les a la resta de seccions i equips del club. Creiem que és una via que cal explotar per poder seguir promovent la pràctica esportiva tant a nivell lúdic com competitiu. Estoy muy contento de poder haber sponsorizado el waterpolo durante los próximos dos años, porque yo soy usuario de la piscina y los veo cada día ahí cómo se dan y cómo trabajan. Y para mí es un orgullo que Terrassa tenga un club de este nivel, porque es un nivel que en Cataluña, fuera de Barcelona, no hay ninguno. MRB apareixerà als casquets dels primers equips, publicacions, cartells i actes relatius a la secció i en la pàgina web de l'entitat a través d'un bàner. Així mateix disposarà de tres espais publicitaris a les instal·lacions i, entre d'altres accions, podrà realitzar un enviament anual als socis mitjançant el correu electrònic que contingui alguna promoció especial. El grup MRB neix el 1977, de capital 100% estatal, és la marca de transport urgent per a enviaments estatals i internacionals amb més implantació. Parlem ara d'hoquei sala. Les Fonts, Atlètic i Egara són, juntament amb el Júnior, els semifinalistes del Campionat de Catalunya d'aquesta disciplina esportiva. Tots ells buscaran plaça per a la final de diumenge en aquesta competició masculina, i a la femenina encapçala la classificació el Júnior, seguit del Club Deportiu Terrassa, Club Egara i Atlètic. Aquest passat cap de setmana es van disputar les primeres jornades del Campionat de Catalunya d'hoquei sala. En categoria masculina ja estan definides les semifinals de dissabte a la tarda al pavelló del Club Egara, que enfrontaran el vigent campió, el Club Tenis Les Fonts, amb l'Atlètic, i el Club Egara amb el Júnior. El grup A, el Les Fonts, ha quedat primer de grup després de guanyar els tres partits contra el Júnior, el Club Deportiu Terrassa i l'Atlètic 1952. El conjunt santcugatenc serà l'altre semifinalista en acabar segon. El grup B, on estaven enquadrats Atlètic i Egara, els ratllats han finalitzat primers sumant tres triomfs. Van derrotar el Barça, el Vallès i l'Atlètic. Els de Can Sales són l'altre semifinalista en acabar segons, quedant fora Blaugranes i Vallès. La final de la competició masculina tindrà lloc diumenge a la 1 de la tarda al pavelló de la Gara. Abans, però, jugarà la final femenina, a falta de disputar-se les dues últimes jornades de la competició, entre aquest dijous i dissabte. Tot apunta que Júnior, Terrassa, Egara i Atlètic es jugaran l'accés a la final. Les santcugatenques, que defensen títols, són primeres amb 9 punts, amb un balanç de 3 victòries i una derrota. Van debutar perdent amb el Terrassa, però després van superar el Barça, l'Egara i l'Atlètic. Les de les Pedritxes són segones amb 7 punts, un més que Egara i dos més que Atlètic. Dissabte a la tarda, al pavelló de la Gara, es disputaran les semifinals, que enfrontaran el primer contra el quart classificat i el segon amb el tercer. Després de l'hoquei sala, parlem ara d'handbol. L'handbol Terrassa va sumar diumenge la 7a victòria de la temporada. Va ser davant del CUE de la Lliga, un fluix handbol Vendrell que encara no ha puntuat a la competició. El conjunt dirigit per Jordi Valdivia es va imposar per un contundent 32-15. Va ser un partit molt plàcid per als agarencs, molt seriosos defensivament i amb una major clarividència en atac a partir de la segona meitat. Després d'arribar-se al descans amb 12-4, l'handbol Terrassa va jugar a un ritme molt superior, destacant sobretot la faceta realitzadora de Jairo Gómez i Xavi Ros, autors de 12 i 7 gols respectivament. Els terrassencs, amb un partit pendent contra el Molins de Rei, són setens amb 15 punts. Dissabte tindran un partit molt més exigent a la pista de l'handbol La Garriga, un altre dels aspirants a l'ascens, que és cinquè amb un punt més que l'handbol Terrassa. I en futbol americà, els Terrassa Reds van derrotar els Torrelles Legends i continuen invictes. És la tercera victòria consecutiva per a l'equip agarenc, que va fer un partit molt complet per acabar guanyant per 41-12.
Els Terrassa Reds continuen invictes a la Lliga Catalana de Futbol Americà. Diumenge van guanyar còmodament els Torrelles Legends per un contundent 41-12 i es mantenen en segona posició amb les mateixes 3 victòries que el líder, l'Argentona Box, i el tercer classificat, el Salt Falcons. L'inici del partit no va poder ser millor per als agarencs, que en la primera acció ja van aconseguir la seva primera anotació mitjançant Jonathan Ríos. Juan Ruiz, rebent una gran passada de Cesc Garcia, feia la segona marca, mentre que l'americà Brandon Chills es sumava al recital de joc dels Reds anotant un nou touchdown. Els visitants només van poder arribar un cop amb claredat a la zona local, arribant-se al descans amb un tempteig de 21-6. A la segona meitat, el vent va complicar i molt l'atac aeri dels Reds i això ho van aprofitar els legends per escurçar distàncies. El tècnic local, Jordi Ventura, va canviar d'estratègia i va decidir córrer amb la pilota per assegurar les possessions amb llargs atacs. D'aquesta manera van arribar 3 touchdowns més, 2 de Marc Aparicio i un de Ruiz, que van sentenciar el partit. La pròxima jornada, el 5 de febrer, els Reds tornen a jugar al municipal de Can Boada, rebent el quart classificat, el Vilafranca Eagles. Retrospectiva, l'obra pictòrica de Florià el Soriguera al Suri es pot visitar fins al dia 2 de febrer a Amics de les Arts de Terrassa. La mostra consta d'unes 40 obres, les més representatives de l'artista, que van des dels seus inicis fins l'època actual. Per cert, aquest any, aquest 2017, el Suri celebrarà 90 anys. Fins al 2 de febrer es pot visitar Amics de les Arts i Joventuts Musicals l'exposició antològica retrospectiva de Florià el Soriguera, més conegut com el Suri. El grup d'artistes plàstics i visuals de l'entitat d'Amics de les Arts és l'encarregat d'organitzar la retrospectiva de l'obra pictòrica d'en Suri, la qual rememora l'evolució de la seva sensibilitat personal i la de Terrassa. La mostra consta d'unes 40 obres, les més representatives de l'artista, que van des dels seus inicis fins a l'època actual. Són obres fetes sobre el paper, aquarel·les, acrílics i collage. Totes elles queden representades en una retrospectiva inèdita de l'obra del Suri i en les que queden fora les pintures murals que cobreixen les parets i la pista del social, o les que estan a la Secot, entre d'altres, segons ha manifestat el mateix artista. Florià el Soriguera va ser medalla d'honor de la ciutat el 1995, junt amb la seva desapareguda esposa, la polifacètica Dolors Duocastella. El 2008 va ser nomenat Terrassenc de l'any. Reconegut artista d'àmplia trajectòria, també ha destacat per la seva vessant docent, pedagògica i també per la seva tasca d'activista cultural i social. Aquest any celebrarà el seu 90è aniversari. Cultura i competició. La Lliga Impressionant torna al febrer a Sant Cugat amb la intenció de consolidar la proposta d'anteriors edicions. Els tallers de teatre Sílvia Cervant són els impulsors de la iniciativa. La Lliga Impressionant tornarà a Sant Cugat al febrer amb la intenció de consolidar la proposta. Els impulsors, els tallers de teatre Sílvia Cervant, han decidit reduir enguany el nombre d'equips per escurçar la final, que passa de 5 a 4 equips i que es tornarà a fer per Festa Major. La competició mantindrà el mateix format de l'any passat, amb una sèrie de proves marcades per una consigna prèvia i on el títol l'escull el públic. Els mateixos assistents són els encarregats de fer les votacions per decidir qui passa a la final. Les semifinals es faran a la sala annexa del Casal de Torreblanca el 18 de febrer, el 18 de març, el 22 d'abril i el 20 de maig, i la final per la Festa Major. Compleix una miqueta dos objectius. Una és enriquir el que seria l'oferta cultural teatral de Sant Cugat, i per un altre costat, portar un format de teatre molt espontani, en el qual permet participar-hi alumnes, gent professional, gent d'altres llocs de fora de Sant Cugat, gent que està aprenent a fer teatre. La Lliga farà una primera sessió preparatòria aquest mateix dissabte a les 7 de la tarda. El SEM, Escola de Música i Grau Professional, va iniciar el curs passat una relació de col·laboració amb el reconegut trio Pedrell, una formació d'alt nivell per potenciar joves agrupacions i apropar la música en viu a la comunitat educativa i a tota la ciutat de Terrassa. En aquest sentit, el trio Pedrell, amb Cristian Torres al violí, Ferran Verdolet al violoncel i Jordi Homet al piano, va oferir el passat dissabte un concert al mateix SEM. A l'actuació hi van assistir un centenar de persones. La interpretació musical va estar marcada per l'energia
d'aquesta formació i la seva qualitat tècnica i interpretativa. La formació porta el nom de Felip Pedrell per recuperar en la memòria col·lectiva la figura del compositor, musicòleg, editor i etnomusicòleg català. Amb la música, amb el so del trio Pedrell, tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà. Que vagi bé. Bona tarda.